aquí al món editorial és molt difícil, no sabeu on us fiqueu, però bueno, nosaltres endavant. I vam dir a veure què passa. Nosaltres crèiem en el projecte, crèiem que era un bon llibre i que podia tenir sortida, que podia tenir el seu públic i ho vam tirar endavant. Bé, estem contents perquè veiem que sí, segons com costa de vendre, perquè val uns diners i en aquest país, doncs, tristament, hi ha una majoria de gent que li costa gastar-se els diners en aquestes coses, però també veiem que té un públic que respon i que anava bé. I al cap d'un any d'haver començat, doncs ens vam decidir a començar la col·lecció, que era un projecte que teníem, però depenia de com anés el primer, tirar-lo endavant o no. Llavors, clar, el dia d'avui estem molt contents perquè estem presentant el 6è, o sigui, estem ja a mitja col·lecció d'un projecte que en principi la gent no hi creia gaire i hem pogut demostrar que es podia tirar endavant.